Hola, bon dia. Us parlo des de la Fonda del Molí d'en Terrés. Avui us ensenyaré com fem les croquetes de pernil aquí a la casa i que ho podeu fer molt bé a casa, també. Evidentment jo faré una quantitat pel servei d'aquest migdia que tinc el cap de setmana al bufet lliure, aquest tan especial en el qual les persones entre 40 varietats de plats no s'aixequen de taula i m'he quedat sense croquetes. A la gent ens agrada i hi ha que fer més. Però la quantitat que jo us donaré en casa la podeu fer reduint en base a litres de llet. Preneu com a mesura els litres de llet. 1 litre de llet, tant de farina, tant de margarina, tant de pernil, etc. Llavors, si m'acompanyeu, us ensenyaré els ingredients que portem les croquetes de pernil que fem aquí a la casa. Aquí tenim la ceba picada. He agafat 2 cebes picades per a que el sofregirem amb la margarina, d'acord? En aquest cas farem 4 litres i mig de llet, són ampolles de litre i mig, i per cada ampolla hem ficat 250 grams de pernil picat. Una mica de sal, una mica de nou moscada, una mica de pebre, i la farina us donaré un truc. No us compliqueu la vida, aproximadament és mig quilo, 600 grams per cada litre de llet, d'acord? Però no us compliqueu la vida. La mateixa arròs que farem amb la margarina us donarà la quantitat exacta que necessiteu farina. I la margarina són 300 grams per cada litre, per tant, pràcticament són 5 litres, seria un quilo aproximadament, un quilo i mig. Llavors, el primer que farem serà agafar la margarina i ficar-la a la cassola. Amb una llengua s'anirà molt bé. Així no teniu que tacar-se les mans, que després queda tot emborrat. I llavors, amb la llengua podeu escurar bé. Agafem l'altre paquet que tenim. Margarina, millor, jo prefereixo fer servir margarina perquè la mantega es crema més ràpid i la margarina també li dona una suavitat a la textura de les croquetes que francament ningú s'ha queixat d'això i us agrada millor. Perquè no es cremi igualment la margarina, sempre fiqueu una mica d'oli d'oliva, un raig. Això és perquè no es cremi la margarina. I ara engeguem el foc. Evidentment això és una cuina industrial, per tant, a casa no teniu això. Però bueno, utilitzeu les mides per fer-ho amb més reducció. Ja podem ficar la ceba directament perquè això es fondrà de seguida i perquè vagi sofregint. Té que quedar arrossellat. La ceba té que quedar arrossellada. Això pot trigar uns 5 minuts. Anem preparant la farina, com us he dit abans. Obrim el paquet. Una mesura que teniu molt fàcil i no cal agafar cap medidor ni cap bàscula. Si compreu paquets de quilo, si vosaltres, aquest és el paquet de quilo, fiqueu el dit al mig, us esteu marcant mig quilo de farina. Per tant, no cal ni pesar-la. Si són paquets de quilo, és molt més fàcil a l'hora de treballar el que són les mesures. Llavors, mig paquet, amb el dit apreta i és mig quilo. Igualment, com us he dit abans, la mateixa margarina us dirà la farina que us farà falta perquè quedi un arròs ben compactada. L'arròs, quan la fiqueu la farina, no té que quedar blanca, té que quedar feta arròs, té que estar ben lligada amb la margarina. Per l'altre costat, anem avançant feina i preparem ja la llet oberta. Si feu molta quantitat com estic fent jo, podeu també tenir la llet una mica escalfada, no tota, perquè la primera llet, almenys per lligar bé l'arròs i no sortir en grumoll, té que ser freda, sempre freda.
Això és molt semblant per fer la beixamel. La primera llet que fiqueu a l'arròs que feu de farina i margarina, sempre freda i això no us deixarà grumolls. I l'altra, si és molta quantitat, doncs podeu posar l'escalfar i així avancem feina, perquè trigui menys. I si no, si la fiqueu freda, també us ajudarà a que no surtin grumoll i a lligar-lo millor la margarina. Teniu sempre 2 draps a mà per poder aguantar la cassola. Continuem obrint mentre es va fent la ceba. Aproximadament de la mesura que nosaltres fem aquí, amb aquestes quantitats que estem treballant, amb 4 litres i mig de llet poden sortir unes 300 croquetes. El que podeu fer a casa és 1 litre de llet i amb 1 litre de llet us poden sortir unes 100 croquetes. D'acord? Llavors, 100 croquetes seria 1 litre de llet, 300 grams de margarina, amb una miqueta d'oli perquè no se cremi, i després amb una ceba n'hi ha prou. Si pot ser ceba de figueres o ceba morada, molt millor que l'altra. Tanmateix, quan la ceba l'esteu pelant, recordeu-vos que la primera capa, fins que arribeu a una capeta que hi ha petita, molt fina, que és com una telilla, aquesta llanceu-la, perquè això es pot fer malbé el menjar, perquè això pica més. En canvi, l'altra és la ceba, la bo de la ceba. Llavors no cal escurar tant la ceba, el preu que va i el que val no val la pena, d'acord? I le traieu fins la telilla aquesta blanca, transparent, que això és dolent, jo no la posaria mai. Amb el rem, si utilitzeu un rem d'aquest plàstic dur, que podeu trobar a qualsevol lloc, va molt millor per treballar. Abans, antigament se feien amb fusta, perquè era el que havia abans, però amb això va molt millor perquè no deixa estilla, no deixa res, i sobretot, ajuda molt bé a treballar. Aquest és un rem petit per la quantitat que farem. A casa, amb un rem així, és més que suficient. Ja veieu que és una mica més d'un pam. I això comença ja a sofregir. No trigarà gaire. Llavors, com us he dit abans, ficarem nou moscada i una miqueta de pebre. Ja la posem aquí al costat per tenir-ho tot a punt. Sempre les coses a mà. Nou moscada i pebre blanc. No cal que sigui especial, és per unes croquetes. Amb això és més que suficient. A més, la quantitat que posarem és només per aromatitzar-la i donar-li un punt a lo que serà el sabor. I la sal, clar, si posem el pernil, aneu en compte amb la sal. Sí, jo posaria per cada litre de llet, com a molt, 5 grams, tirant ja, 5 grams de sal. Per tant, estem parlant 20 grams de sal amb aquesta quantitat que estic fent jo. Què seria això? 2 cullerades de cafè. 2 cullerades de cafè. I això ho ficarem a l'últim. El pernil, us ensenyaré també un truc, per si voleu fer. Jo l'he picat a mà amb un ganivet, d'acord? Llavors, què passa? Quan faig les croquetes ho trobareu trossets. Però si voleu que sigui millor de passar, si ho voleu triturar amb la mateixa llet freda, llavors amb un mini pimer normal, un triturador petit, i us quedarà igual i trobareu més petitons el pernil. Jo ho faig així perquè la gent vegi que és pernil. Aquí no hi ha trampes, aquí fem amb pernil. I a més un pernil que fa una olor que Déu-n'hi-do. Ho deixem aquí al costat i el pernil ho ficarem gairebé quan ja estigui l'arròs feta, perquè no se cogui, perquè si no quedaria blanc. M'explico? I quan ja estigui quasi tot fet, llavors fiquem el pernil, lo acabem de remenar i la massa farà uns pets, uns pets, i quan faci els pets vol dir que ha agafat la temperatura correcta perquè ja treu-la del foc i ja deixar-la refredar. Llavors, quan estigui freda, pot trigar 2 o 3 hores, deixar-la com a mínim mitja hora fora de la nevera, perquè agafi la temperatura ambient, i una vegada que agafa la temperatura ambient, com qualsevol aliment que escalfem, ja no pot pujar més aquesta temperatura. Per tant, tenim que anar a un altre nivell, a un altre lloc, perquè continuï baixant aquesta temperatura. Normalment, en 3 hores, més o menys, la teniu freda. Depèn de la quantitat. Si feu 1 litre, en 2 hores ja està ben freda. Quan vosaltres tingueu la massa, que ja la veureu, i li feu un palmadetes i soni,
vol dir que la massa està compactada, m'explico, i ha quedat perfecta. D'acord? Però això ho veureu en el proper vídeo, quan farem les croquetes i les acabarem de fer. Normalment, per fer aquesta quantitat, comença a rosellar ja, per fer aquesta quantitat triga molt poquet. Vaig a buscar una bandeja per després posar la massa, que no m'oblidi. Amb una safata com aquesta ja ens anirà bé per volcar després la massa, i aquí ja, per la quantitat que farem, és més que suficient. I ja veureu com queda. Això ho deixarem aquí apartat. Així comença a rosellar. Això podeu fer en una cassola. En recordeu, les cassoles, que això molta gent no ho sap, i molts cuiners jo els escolto i entenc que els han ensenyat no molt bé, les cassoles són les planes i les olles són les altes, d'acord? O sigui, una cassola sempre és el que és la plana, com aquesta, i una olla és les que són altes, que són per fer brous, caldos, salses, m'expliqueu? I aquí són per guisats, per rostits, per croquetes, i bueno, ja anar fent. Aquest cap de setmana de febrer, del 19 i 20 de febrer, tornarem a fer aquest bufet lliure, que hem començat fa 2 setmanes, i a partir del març ja serà per sempre dissabtes i diumenges i festius, i bueno, serà un bufet lliure bastant bo. La veritat és que fem casolà, les calamars, els canelons, el paté el faig jo aquí casolà també, el ball Maria, com sempre, no? Amb ressortiment embotits, espàrrecs verds, en romesco, que faré el romesco també. Què més? N'hi ha també unes endívies amb